A veure, jo dic sempre que amb el tema de les aplicacions mòbils fa molt poc temps, per tant estem aprenent i cada dia hi aprenem, vull dir que no crec que hi hagi una veu de referència dir que saps, tenim el sant grial de l'aplicació i per tant és una constant prova-error, per almenys sota el nostre punt de vista. No? Llavors aquí el que intentarem al final és presentar el que nosaltres creiem que és sobretot bueno, un punt de vista general, des del punt de vista del desenvolupador, des del nostre punt de vista, però també des del punt de vista del que podem fer o podem vendre o intentar vendre a un client. No? I això ens ho explicarà millor el Ferran, perquè evidentment doncs, té una experiència directa d'ús com a empresa, però bueno, nosaltres doncs, tenim la nostra, direm una mica doncs, l'opinió que tenim, i a partir d'aquí també que sigui una xerrada oberta, que segur que hi ha gent que esteu ara mateix desenvolupant aplicacions, que teniu doncs, el vostre punt de vista, i que doncs, això també enriquirà el debat. No? A la primera, poso el dibuix, o posem el dibuix perquè és una mica, jo crec, el reflexe del que és avui en dia el món del mòbil, no? I del màrqueting aplicat al mòbil. O sigui, penso que tothom en fa un ús, hi ha mòbils, hi ha tablets per tot arreu, però moltes empreses realment no tenen doncs, una estratègia de mobilitat. Llavors, bueno, tenen, inclús ho parlàvem abans, tenen uns pressupostos residuals que deriven al mòbil i segueixen una mica la política tradicional, però en el mòbil. I això bueno, doncs creiem que és la primera cosa que potser ha de canviar. I crec que aquest gràfic o aquest petit acudit doncs mostrava molt bé això. No? Els primers dubtes quan una empresa, quan un client es planteja doncs vull una aplicació mòbil, o sigui, els clients, per almenys els nostres, ens donen molts dubtes, no? Ens transmeten molts dubtes. No saben exactament doncs, si em beneficia, qui la manté, com la faig, no vull repetir els errors de la web, doncs, que va quedar allà una web estàtica, després va ser un problema gestionar-la. Jo crec que hi havia molts dubtes, hi ha molts dubtes, i és una funció també de nosaltres com a desenvolupadors el poder doncs, no repetir errors del passat i intentar conduir aquest moment doncs, amb els clients. Hi ha un petit vídeo introductori amb dades, que bueno, crec que bueno, al final doncs, molts coneixereu, però el que sí que reforcen és el sentit de que una aplicació mòbil pot ajudar sobretot a incrementar ventes. Perquè hi ha més mòbils avui en dia que PCs, s'estan venent, i o sigui, vull dir, el mòbil està present per tot arreu, la gent navega cada dia més des del terminal mòbil, per tant tots els mòbils ens reforcen que el que hem de fer és al final apoyar-nos en aquesta plataforma per intentar incrementar ventes. ¿Vale? El vídeo al final el que fa és ens intenta explicar això, que el mòbil ha vingut per quedar-se i que ens pot ajudar des de la fidelització del nostre client a l'augment de la nostra doncs, xifra de negoci. No? Llavors, una de les coses que com a desenvolupadors ens trobem, que crec que és el gran dubte moltes vegades dels clients, és si hem de construir una aplicació nativa o bé una web aplicació. Llavors, diferències, i les veurem ràpidament, però les diferències realment és que l'aplicació és molt més ràpida, genera més engagement, és més potent, també és més cara, però té les dificultats de que al final està sotmès a les polítiques de botiga de cadascun. La web et permet doncs, altres coses, és ràpida també, la web adaptada a mòbil, però bueno, diguéssim que el cost és més com ha dit i doncs, també pot generar una riquesa de l'acció que puguis tenir a curt plaç, que després ho veurem. En el gràfic mostrem també el que seria l'evolució d'ús de la gent d'una aplicació mòbil a l'ús d'una web mòbil. Veiem que s'utilitza més una aplicació que una web adaptada a mòbil, vull dir, genera molt més ús, i a més el següent gràfic ho demostra clarament, vull dir, amb el 10% dels usuaris l'aplicació mòbil et aconsegueix el 35% de les impressions. Vull dir, realment l'engagement d'una aplicació és molt més alt que el d'una web, el que no vol dir que sempre sigui necessari, perquè a vegades per qüestió de cost, etcètera, etcètera, que ho veurem després, doncs no és necessari. No? Després, bueno, una mica les activitats que la gent prefereix a l'hora de navegar des del que seria una web a el que seria una aplicació mòbil, compres, cerca, entreteniment, més de la part aplicació web mòbil i la part més de
de managing, de informació, de navegació en compra, en fidelització, molt més des de lo que seria una aplicació amb software de desenvolupament propi. Diferències, un utilitza l'SDK del sistema, o sigui, agafo tot el software de desenvolupament d'Android, d'iOS, de Windows, de qui sigui, i desenvolupo sota els seus preceptes. L'altre, al final, és una web adaptada a qualsevol terminal. Per tant, desenvolupo un cop i al final faig spreading amb els diferents tipus de terminals. Per al desenvolupador, i crec que també el nostre consell amb un client important, el definir l'enfoc, o sigui, saber a qui volem anar. Quan som desenvolupadors, a vegades volem, bueno, què volem fer? Volem desenvolupar una aplicació que la penjarem nosaltres al market i pretenem monetitzar-la després? Volem dedicar-nos a anar a un client i fer-li l'aplicació amb ell i que sigui ell el que vagi a l'usuari, el que s'encarregui absolutament de tot el que més? O volem una aplicació per gestió de companyies, gestió de flotes, etc. etc. Depèn d'allò que ens vulguem dirigir, doncs, ens marcarà la tipologia de clients que hem de, doncs, que hem d'atacar i les problemàtiques de cadascun. Aquest gràfic, que per nosaltres és una mica com la base de tot el que, seria el desenvolupament d'una aplicació, i ho aplico directament al retail, perquè nosaltres ens centrem bastant en retail, però si partim de que és una aplicació que ha d'importar al curt plaç o al llarg plaç, o sigui, si és una aplicació que té un ús limitat o que té un ús de llarg plaç, si té un ús a curt plaç, hem de fer una app potent i de valor, diguem, una aplicació que sorprengui a l'usuari. Si és un commodity, el que farem és una aplicació completa, una aplicació que sigui, bueno, que tingui potser molta innovació, que apliqui molta tecnologia, i multiplataforma. Multiplataforma vol dir possiblement desenvolupar un core i després empaquetar amb els diferents empaquetadors que hi ha, amb doncs Android, amb Windows, el que vulguem. Però potser desenvolupem un cop i anem a tots, amb una aplicació que sigui completa. Si no és un commodity, si és un producte complicat, canviem. Anem amb una aplicació doncs, més lleugera, més fàcil, i on el producte sigui el protagonista ja és prou complicat, per tant intentem facilitar la vida en aquest usuari final de l'aplicació. Si l'important no és tant el curt plaç com és el llarg plaç, diem en centrar-nos en l'engagement, la paraula de moda que tothom hi parla, doncs centrar-nos en com persuadim l'usuari perquè utilitzi la nostra aplicació constantment. Llavors, a partir d'aquí, si la intenció de generar base de dades de clients, nous clients, compradors, etc, etc, desenvoluparem una aplicació de compra que sigui driver d'usuaris, com per exemple podria ser, ja que estan aquí, les aplicacions de Privalia, no? Intento fer créixer el meu públic o derivar compres cap a la plataforma mòbil, no? Si per lo contrari la intenció és una aplicació per informar de productes, doncs un altre cop creiem que és bo desenvolupar una aplicació lleugera i multiplataforma. O sigui, depèn una mica de la intencionalitat, que serien els punts blaus, disculpeu, estarien els finals, que és el que nosaltres creiem que li hem de dir al client, que li hem de recomanar. I aquí és important la nostra figura. Com a desenvolupadors creiem que l'experiència que anem tenint en els projectes ens va ajudant, bueno, a anar traient conclusions, que és el punt que al final aprofitarà el nostre client final per, bueno, escolta, mesurar si hem de fer una cosa, si hem de fer una altra, què repercussions té si utilitzo un tipus d'aplicació, quina repercussió tindrà si, a partir d'aquí amb tots els components, no? Que seria preus, temps de desenvolupament, manteniments, etc, etc, no? A partir una mica de què decidim, una de les coses que també hem de decidir és en quin sistema volem crear l'aplicació. Hi ha dades sorprenents, almenys a mi em van sorprendre, perquè les dades són canviants i jo crec que cada dia canvien, possiblement les que porti el Ferran seran diferents, seran més reals, perquè per lo menys més reals aplicades al seu model, però sí que són dades que em van sorprendre bastant, perquè deia que el juliol d'aquest any el 84% del mercat espanyol d'smartphones eren Android i iOS havia baixat d'un 5,7 a un 3,4, sorprenent. Perquè francament m'agradaria que m'aixequeu la mà, quanta gent té iPhone aquí? Jo això
Possiblement també és veritat que és molt important l'audiència que tens, però jo vaig pel metro, vaig al tren, estic sopant i veig molts més iPhones que aquest 3,4 que ens marca l'estadística. No? Després veurem l'estadística europea perquè és curiosa. El perfil d'Android, que és un perfil possiblement jove, juvenil, molt informal, tequi, etc, etc, està molt estudiat. Aquest és un d'ells, després no sé si l'aplicació estarà disponible, igual us el podem passar perquè és curiós, igual ja l'heu vist la majoria de vosaltres, però és un perfil molt juvenil, molt eminentment possiblement algú més masculí que femení, molt tecnològic, llavors bueno, també molt menys habituat a pagar, per tant depèn del que vulguem fer, del tipus d'aplicació que vulguem fer, doncs haurem de tenir en compte aquest perfil perquè és possible que la inversió que fem avui tingui un rendiment no a curt, no a mig, sinó molt més educacional i trigui més en revertir-nos com a nous usuaris, noves fonts d'ingressos. No? El perfil d'iOS és un perfil, ja creiem que molt més professional en la compra, està més habituat a utilitzar el mòbil per comprar, no li importa tant la publicitat, interactuar amb aplicacions de publicitat, treballar amb aplicacions de geolocalització, creiem que té una habituació a la part més comercial que per nosaltres és bàsica. 50% per sota dels 30 anys, jo crec que això està canviant. Un exemple per nosaltres és BlackBerry, perquè té un target molt complicat de quadrar, perquè tens des d'executius de companyies de 50 anys, 55, 45, amb ingressos alts o mitjos, a nenes de 16, 17, 18, 19, amb ingressos molt baixos. Per tant, clar, realment les polítiques dels operadors en aquest sentit també ens afecten el que passa amb el parc de terminals, per almenys a Espanya. No? I Espanya és un país que es nota bastant. Vull dir, iOS s'ha deixat de promocionar, s'ha deixat de subvencionar i és possible que això s'hagi traduït amb aquesta baixada del 5,7 a 3,7 o a 3,4, que jo crec que no és tant, però bueno, les estadístiques estan allà i és complicat de lluitar. A Europa ja canvia molt, perquè iOS té molta més penetració, és un 36, Android és molt més baixa, torno a dir, són estadístiques, possiblement això val avui, demà no valdrà, per tant, tampoc és molt important. I aquí sí que ens hem permès fer un parell de bromes del perfil del que eren els usuaris que possiblement també conegueu, de la usuària típica d'iPhone, com es veu, com la veu l'usuari de BlackBerry i com la veu un usuari d'Android. El mateix es passaria amb l'usuari d'Android, com es veu ell mateix, com el veu un usuari d'iPhone i com el de BlackBerry, i al revés. No? El de BlackBerry aquí baix, com és vist doncs per ell mateix per als altres usuaris. Que bueno, és divertit. I després una altra que és curiosa també, que és el nombre de partners sexuals que tenen els usuaris d'Android, de BlackBerry i iPhone. Vull dir que si teniu pensat tenir nova parella, pregunteu-li en telèfon i si té un iPhone, poseu un dubte perquè realment amb escreig i curiosament les dones, a més, que és el vermell, tenen moltes més parelles, molt més, bueno, era una mica la broma del tema de l'activitat, perquè fins aquí hem arribat a mesurar el comportament dels usuaris, el nombre de partners sexuals que té. Bueno, està bé, és curiós. Llavors, per anar fent diguéssim el resum, el que seria l'app nativa, que és l'app nativa d'ús intensiu, com podria ser doncs, una aplicació com la Privalia, per exemple. Nosaltres creiem que ha de ser evidentment nativa, ha de ser amb l'SDK pròpia del sistema, has de programar amb el sistema. Per què? Bueno, primerament perquè necessites engagement, necessites que t'utilitzin l'aplicació, necessites fer push de comunicació, que això també t'ho dona la nativa, que no t'ho dona la web, i després pots utilitzar tot el hardware de l'equip. Giroscopi, acceleròmetre, etc, etc, etc. Per tant, treus molt més rendiment del hardware partint d'aplicació nativa que des d'una web aplicació. Tot i que la web aplicació realment amb moltes de les derivades s'hi va apropant. Però és veritat que encara avui, i crec que durant una mica de temps, l'aplicació nativa tindrà certes avantatges en tema de software. Problema, té un cost d'introducció més alt, has de desenvolupar diferents aplicacions, per tant, cadascuna ha d'estar adaptada al sistema, la navegació en certa manera a vegades canvia,
el navegador d'iPhone o a la persona que té un iPhone navega sempre d'una manera i és molt conseqüent, diguéssim, segueix molt el model de l'SDK d'Android perquè és molt lògic, sempre segueix la mateixa lògica. Android no li passa el mateix, Android, per exemple, és molt més eteri, cadascú desenvolupa d'una manera diferent, però bueno, i Windows doncs estem per veure què passarà. I després, el tema de l'aplicació és que bueno, al final la gent utilitza, normalment utilitza 8 aplicacions, entre 6 i 8 aplicacions del seu mòbil d'una manera intensiva, per tant, hem de col·locar-nos allà. I no és fàcil. Vull dir, clar, una marca molt potent, una marca que potser t'acompanya cada dia perquè estàs comprant, tal, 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 doncs sí, és possible que ho aconsegueixi, però la majoria de negocis amb els que un desenvolupador es trobarà, difícilment doncs ho aconseguiran. Després, el que seria l'app nativa d'ús localitzat, que nosaltres diem és una nativa que et permet, o sigui, treballa molt amb geolocalització, pot ser fet amb l'SDK propi o pot ser empaquetada, pot estar treballada per amb barreja inclús, mig codi, mig empaquetat. Si empaquetat és al final programo, JavaScript, tal, i fico un empaquetador i t'ho deixo amb natiu, més o menys. Però tots són constants crides web. Per tant, seria al final com una simulació d'aplicació que el que realment estaria fent és crides a web tota l'estona. Suposo que hi ha gent que doncs domina molt i és com molt obvi, no? Però bueno, per qui no. Llavors, per nosaltres hi ha una cosa molt bàsica amb això. Ara nosaltres estem en un projecte amb Sant Cugat, amb tot el comerç, per exemple, i ens hi trobem que moltes vegades ens centrem en l'aplicació. És que l'aplicació faci, que sigui, que tingui, que sigui espectacular, tal, tal, tal. I és important, però al final dones compte que allò ho té que utilitzar algú. I algú el té que enriquir. Llavors, si no tenim, per exemple, els comerciants, molt darrere de l'aplicació, dinamitzant-la, donant-li valor, aquella aplicació va morint. I possiblement és una aplicació espectacular, i està superben feta, però bueno, tots els agents i els condicionants que té un mercat, com el retail, per exemple, a Espanya o a Catalunya, fan que l'aplicació fracassi. De fet, moltes aplicacions de geolocalització aquí els costa molt despegar perquè el retail, perquè les botigues no fan ofertes. Doncs jo crec que nosaltres el que vam fer és aliar-nos amb una associació de comerç que és la que lidera i la que teòricament té que aportar aquesta riquesa. I al final l'aplicació és important, que sigui maca està bé, que sigui fàcil d'utilitzar, evident, també està bé, però té que comptar amb aquesta complicitat. Doncs, si no, doncs ho tenim complicat i crec que això passa no només amb això, passa no només amb això, sinó passaria amb camps com eHealth, per exemple, on nosaltres també estem fent algun projecte i tenim doncs, des d'alguna associació espanyola, per exemple, de cardiologia i tal, ajudant-nos una mica a fer tot el moviment de metges, tal. Si no, pots llançar una plataforma espectacular, una aplicació molt ben feta, però si no tens darrere gent doncs, que l'entengui, algú que faci push d'utilització i que creï el valor al sistema, ens trobaríem una aplicació que mor, com passa tants i tants dies a tots els milers, centenars de milers d'aplicacions doncs, que hi ha als markets. No? El que diem, el lideratge d'una aplicació d'aquest tipus és complicat, comencen a pujar els costos perquè has de fer una plataforma de gestió, per exemple, per un gremi de botiguers o per un gremi de metges i tota la plataforma de gestió darrere doncs, té costos, etcètera, etcètera, i els manteniments, perquè a més, trobareu clients, però serà complicat el tema dels manteniments, és una gran batalla. Vull dir, el client vol que li donis i després no entén que allò doncs, requereix, com té vida, requereix que tu també la vagis millorant. No? Llavors, per nosaltres, i especialment per mi, a més, aquí aposto jo personalment, està el tema de la web mòbil. No? Jo crec francament que en molts i molts, 90, 80, és igual, no diré un percentatge perquè doncs, segur que m'equivoco, és la solució. Són campanyes a curt plaç o campanyes que tenen un impacte mesurat en el temps on no té excessiu sentit començar a desenvolupar una aplicació que trigarem amb accions de màrqueting a fer arribar als usuaris, mentre al final fem una web app mòbil multiplataforma que és adaptada a qualsevol tipus de terminal, també una web, també una tablet, que avui en dia doncs, van en creixement,
el impacte, el desenvolupament és molt més ràpid, els costos baixen dramàticament i l'impacte és immediat. Vull dir, ràpidament està marcat, es testeja, es fan coses, es prova, es treballa. He posat, per exemple, una que nosaltres vam fer per una farmacèutica, on és un sistema d'ajuda de decisió dels doctors, on entren des de qualsevol dispositiu allà on estiguin, no cal que sigui el seu iPhone, pot ser una tablet, pot ser una tablet seva o no seva, que també és important, vull dir, no cal que tinguin l'aplicació descarregada, accedeixen i és un sistema a través de variables els ajuda a prendre decisions mèdiques. Bueno, per exemple, això, que era un tema concret amb el temps, ho vam solventar d'aquesta manera. Arribem al públic ràpidament, ens adaptem al format molt ràpidament, és un ús no continuat, per tant algun dia morirà i allò quedarà, el que dèiem té menor cost, i evidentment, també és veritat, que té menor engagement, vull dir que si volem persuadir el nostre usuari, mantenir-lo, fidelitzar-lo i que ens agregui valor en el temps, complicat anar per aquesta solució i possiblement sí serà més lògic que anem cap a una nativa. I evidentment això és prova-error, anem provant, veiem i cadascú doncs, tindrà un punt de vista. Per això, sortint del laberint, sempre diem que bueno, al final la decisió depèn de moltes coses. Depèn de la competència, del que estiguin ofertant, perquè al final doncs, cada dia són més empreses que desenvolupem, afortunadament a Barcelona, crec que doncs, està fent molt bona feina, hi ha empreses que ho fan superbé, fan aplicacions molt xules, i cada dia en surten més, però els pressupostos dels clients són cada dia més minsos, perquè aquesta competència saben i són coneixedors de que existeix, per tant, llencen molta proposta i a veure què passa, i això evidentment també doncs, ens obliga a ser... Doncs, bueno, molt intentar inventar molt, tenir molta inventiva i sorprendre a uns costos mesurats. També és important el plaç, vull dir, quina expectativa té el client. Si el client al final és una agència de comunicació, que és on ens trobarem molts desenvolupadors, entre nosaltres i el client trobarem, per exemple, una agència de comunicació, doncs haurem de veure quins temps està esperant i segons doncs haurem de desenvolupar en qüestió. Depèn d'interlocutors i de la claritat de la idea i el concepte. Que aquest per mi és un punt bàsic, perquè hi ha molts clients que et donen el projecte mòbil i acabes fent el projecte mòbil, el pla de màrqueting, el llançament, el no sé què, perquè molt bé no saben liderar, saben que han d'estar en mòbil i llavors tiben molt de tu per intentar acabar el circuit. O sigui, dir, escolta'm, no, vale, jo tinc aquesta idea, tal, però digue'm com ho podem fer, com arribem al meu client, al meu usuari, o sigui, i aquí el procés és lent, i té un cost, té un impacte. I, escolta, res més. Merci, li passo la paraula al Ferran. Vale?